tinc un borreguet, per anar a dormir. Una ovelleta, o un borreguet, com ho digueu. I ara li vaig a cantar unes moixanetes per a que s'adorga ràpidament. La son ve de Peralada per fer dormir la mainada. La son ve de Castelló per fer-la dormir millor. Son soneta, vine ací, a la vora del coixí. Quan la soneta vindrà, tu i tu i tu i tu i tu, i el borreguet s'adormirà. I ara vos cantaré la versió de Roser, que ja és la versió de tots els taurons. Ella sempre diu: son soneta, vine a l'escoleta. Quan la soneta vindrà, tu i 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 tu. I la ovelleta d'abril i el camell de Javi i totes les ovelletes i tots els animalets i totes les cosetes que porteu s'adormiran. I ara què fem? Ara diem: bona nit, cresol, que la llum s'apaga. Bona nit, a dormir.